regidors, per su majestat, es començaven a fer patrimoni i es començaven a fer fortuna i totes aquestes coses, anaven situant-se per els dos eixamples de Morella, que eren l'eixample de Sant Miquel i l'eixample de Sant Joan. Precisament al carrer de les Calçades i tota la zona aquella que anaven de les cases tot el Reclafont i tot això, és on hi havia dos o tres dels regidors perpetus, entre ells Josep Llull, fill de l'organisme. Bé, però una altra cosa, les floretes ens fan una miqueta d'entreteniment. Això són les èpoques, o sigui, el rebuig de lo que va pagar, que no ho va pagar tot, el baró d'Ytre quan se va fer el Palau Gros del Castell, després de l'entrada del túnel. O sigui, ahí està el que va pagar serrallers, fusters, carrers, gent d'ofici. Els manobrers van passar la mà per la paret, segurament. Perquè molts dels que van fer les obres van ser precisament gent que tenia preses, segons diuen els historiadors anteriors. Bé, en aquest cas d'ací, aquesta primera, com veieu, l'escrivent no era tan bona persona, perquè no vaig a unes lletres que costen més de llegir, però diu: en 27 días del mes de abril del año 1714, ante mí el escribano y testigos pareció Juan Escó Alpargatero de la villa de Olocao, vecino, a quien doy fe conozco y otorgó, que ha recibido del señor barón de Ytre, gobernador de la villa de Morella y su distrito, 50 libras moneda de este reino que le debía, del valor y precio de 100 caítres de Algés. Le entregó en el castillo de la presente villa de Morella para las obras de dicho castillo, de las cuales se da por entregado su voluntad y renuncia. Testimonios de renuncia, tot allò que falte dels testimonios: Sebastià Gallent, apotecari, Josep Girona, sereno, i Pere Caldú, labrador. Bé, això és una. El síndic Morante, del mateix notari, de l'Alcalde Calvo, que diu: en 10 días del mes de mayo del año de 1714, són tots el mateix temps. L'obra s'havia fet l'any 13, però veieu que el 14, en previsió. Y testigos pareció Gabriel Caldú, calcinero de la villa de Morella, a quien doy fe conozco y otorgó, que ha recibido del señor barón de Ytre, gobernador de dicha villa y su distrito, 492 libras 10 sueldos moneda de este reino, que le debía del valor y precio de 4.925 caíces de cal a 2 sueldos por caíz, que ha hecho en 6 hornos, la cual le ha entregado para las obras del castillo de dicha villa, de las cuales se da por entregado su voluntad. El barón de Ytre este es el que dona nom a la pujada des de la Pont de la Parla a Pont de Calor. O sigui, l'hort del baró era l'hort que tenia el senyor baró allí. I la pujada de la carretera, el camí de la carretera, se va fer als 70 del segle XIX, després de la Tercera Guerra Mundial. D'això és